Aquest any el Tradicionari celebra el seu 20è aniversari. Durant aquestes dècades, el Festival Folk Internacional s'ha convertit en un dels principals aparadors de la música tradicional del nostre país. Enguany torna a casa després de 2 edicions celebrant-se fora. L'estrena de les noves instal·lacions del CAT, el Centre Artesà Tradicionarius, suposen l'inici d'una nova etapa. El festival, el Tradicionarius, ja des del seu inici el que vol i el que pretén és ser una plataforma com una altaveu per ensenyar la feina que fan els grups d'aquí. I llavors això per nosaltres és una cosa ja que ens ve molt donada, no? I jo crec que aquesta complicitat entre l'organització i els mateixos grups que treballen dintre del que és els Països Catalans, jo crec que l'hem de continuar mantenint perquè és una mica la base del festival de fa 20 anys. Vam decidir posar-hi aquest subtítol de Festival Folk Internacional perquè, de fet, durant la resta de l'any aquí al CAT la programació que estem fent és aquesta, és una barreja de grups d'aquí i de fora que el que fan és aquest tipus de música i que tenen la idea de treballar la música d'arrel adaptant-la en el moment en què s'està vivint, no? Ens va semblar que valia la pena d'incorporar-los en la programació del festival. Penso que això li dona un nivell en aquest tipus de música que no tenia fins ara a el que és a la ciutat de Barcelona. Tenim una sala que es pot equiparar amb qualsevol altra sales de concerts de qualitat del país. Ens ha quedat una sala amb molt bones condicions de servei, d'acústiques, de l'àudio, de llum, d'accessibilitat, de comoditat per la gent, també de climatització. Tot això afavoreix el que és el festival, no? I penso que això li dona un nivell en aquest tipus de música que no tenia fins ara. Portem 20 anys i 21 edicions i es va engegar aquí mateix en aquest centre i aquí al bar. Aquí on estem ara en aquest moment hi havia un petit escenari i la primera edició de l'any 88 la vam fer aquí al bar, no la vam fer en el teatre que estava aquí al costat. Quan vam entrar aquí l'any 93, a part de fer el Tradicionarius, vam continuar programant la resta de l'any amb cicles especialitzats, però sempre a l'entorn de la música folk i de la música tradicional, però a més ja vam obrir altres vies, com és, per exemple, els tallers regulars que fem d'ensenyament d'instruments i d'ensenyament de danses, no? I això porta una dinàmica, són tallers trimestrals que duren durant tot el curs escolar i la gent venen aquí com si anessin amb una escola de música diguem-ne diferent, no? Amb el concepte de taller, no? Estem creant també un altre centre que en certa manera aglutini totes les activitats que ja estem fent durant l'any també. Si estan fent tallers de cap de setmana, si fan colònies d'estiu, si fa una activitat que es diu folk a l'escola amb els nanos durant el curs escolar, etc. I tot això, amb un conveni amb l'Ajuntament d'Arsèguel, estem, diguem-ne, anant cap a tenir un centre estable també a Arsèguel. Que de l'any 88 fins al 2008 han canviat les coses i que hi ha, Déu-n'hi-do, la quantitat de gent que s'interessa per aquest tipus de música, que compren un instrument que normalment val diners i que el volen aprendre, o gent que s'apunta a molts tallers de dansa. O sigui, un sector de gent ja, de mica en mica, ja es va creant, és evident.